La Torre del Fanal ha acollit aquest dimarts al vespre la presentació de la tercera edició dels pressupostos participatius a la Garriga, una sessió en què s'han donat a conèixer els detalls d'un procés que, tal com ja va passar l'any passat, servirà perquè la ciutadania proposi i voti els projectes als quals volen destinar 200.000 euros en total. El calendari s'allargarà fins a final d'any. Una primera fase on la gent pot fer propostes, una segona fase, diguéssim, d'anàlisi interna de l'Ajuntament, que farà, mirarà les propostes, mirarà si són vàlides o no són vàlides, perquè han de complir uns certs criteris, tot això estarà explicat a la pàgina web. Després de totes les propostes vàlides rebudes, de les vàlides, el que farem és una tria de 10 propostes, de les 10 propostes que aniran a la fase final de votació, i abans d'acabar l'any votarem i sortiran escollides les propostes que, diguéssim, hagin passat tots els filtros. No? L'acte no ha servit només per presentar la iniciativa a la s'ha fet el primer taller de treball. Entre els presents hi havia representants veïnals i d'entitats que participen en el projecte. La resposta fins ara, fins a dia d'avui, doncs, ha sigut molt positiva, i això ens anima, doncs, a continuar amb aquest procés de corresponsabilitzar en part del pressupost municipal i en concret amb el de les inversions, doncs, a tota aquella ciutadania que se sent cridada això a participar-hi. Segons l'empresa encarregada del procés, la Garriga destaca respecte a d'altres localitats de la mateixa mida i número de població. Segons un estudi que van fer fa poc, la votació final al municipi garriguenc va registrar una participació del 10%, el doble que altres localitats. També es recullen moltes més propostes.